Avui dia ningú posa en dubte ja la importància de no malbaratar els aliments, especialment si hi ha gent al voltant que no té ni per menjar. Aquesta mateixa reflexió es va fer l'equip de mestres de l'Escola de Rellinars, una petita població del Vallès Occidental de només 700 habitants. Fa poder un parell d'anys que la crisi va començar a fer, diguéssim, ja més estralls a dins del poble i que coneixes, el seu poble també coneixes, cada una de les cases i què hi passa a dintre cada una, que vam començar a preguntar per què aquest menjar no podria ser utilitzat per persones. Al claustre de mestres això ho vam portar a Consell Escolar, vam presentar la idea de dir, escolteu, tenim aquesta inquietud i la volem treballar, però ho volem fer bé. No volem donar menjar sense que darrere tinguem una legalitat que ens empari. El primer pas, per tant, va ser canviar la normativa sanitària existent, que prohibia treure menjar del recinte escolar. Les sobres s'havien de llançar per llei. Escoles, serveis socials i el Consorci de Residus del Vallès van treballar durant tot el curs passat per elaborar un nou protocol que permetés, el que per tothom era de lògica, que famílies que passaven necessitat poguessin aprofitar els excedents de menjar de l'escola. Després d'una prova pilot al juny, aquest setembre, el projecte s'ha engegat amb moltes ganes per totes les parts implicades. Els nens van menjant, els mestres a l'acabar mengem, i quan són les 3 de la tarda, tot aquell menjar que no ha estat tocat de les safates és el menjar que s'envasa amb unes capsetes que són de fibra d'arròs, per tant són biodegradables, es pesen, s'etiqueten i es congelen. Congelar, ficar-ho a les safates aquestes, posar el pes, la data de congelació i una referència i ja està. I tot això doncs, jo ho faig jo. Són 20 minuts cada dia part de la meva feina. A l'escola de Rellinars, on només es queden 30 alumnes a dinar, s'obre menjar cada dia. La quantitat depèn del menú i del que als nens els agrada més o menys. Si n'hi ha macarrons, doncs sempre s'obre menys. Menjar que als nens doncs, els hi agrada més, doncs s'obre menys. I el menjar que no els hi agrada tant, doncs s'obre més. I s'obre doncs, això. La safata el que més o menys són 500-550 grams. Cremes de verdures i segons quin peix, si no és arrebossat, si és amb salsa a sobre. El típic, pèsols, cigrons amb espinacs, que això posen... Bueno, el que és llegum i tot això és el que més sobra. Tot el menjar congelat durant la setmana es reparteix a famílies triades per serveis socials, que el venen a recollir un dia concret fora d'hores escolars per tal de mantenir la seva privacitat. L'encarregat de distribuir el menjar és el director de l'escola, qui els explica com han de conservar aquestes carmanyoles. A l'escola estan molt contents amb l'experiència, encara que és dur veure el patiment de famílies tan properes. Ara que el protocol ja està elaborat, es podria perfectament posar en marxa a ciutats més grans, com Terrassa o Barcelona, on els bancs d'aliments s'encarregarien de recollir el menjar diari i repartir-lo als seus usuaris. Penso que l'avantatge és que si estan en una ciutat gran tenen d'uns recursos i una infraestructura que els ajuda. Els bancs d'aliments tenen infraestructura. Aquí hem hagut de comprar un congelador gran. Allà els hi vindrien a recollir i s'ho emportarien. Si està tot en protocol de quin tipus s'ho poden endur, amb quin tipus de capses, és a dir, quant temps ha de passar entre que surt de l'escola i arriba dos en el banc dels aliments, tot això està. Per tant, jo diria que el nivell de feina és el mateix que tenim aquí, fins i tot un pèl menor perquè la gestió del fet de donar el menjar, aquesta no la farien ells. L'experiència Rellinars ha evidenciat que ajudar els altres, moltes vegades, és qüestió de voluntat i tenacitat.